Han passat el Club de Futbol Reus Deportiu i el Club de Futbol Redis com a jugador. I a la Fundació Futbol Base Reus com a entrenador, Marc Carrasco serà l'encarregat de dirigir el nou projecte futbolístic masculí de la ciutat. El tècnic es mostra content, optimista i amb ganes de créixer. Content i amb optimisme per mirar cap endavant i sobretot créixer, que jo crec que aquest projecte neix per créixer, per intentar estar el més a dalt possible i crear una altra vegada un referent a nivell provincial i de futbol català. L'equip està pràcticament tancat, tot i que encara falta alguna última peça per lligar. Marc Carrasco considera que hi ha un element que és innegociable. Jo crec que hi ha alguna cosa que no es pot pagar, que és el sentiment de pertinença. I en aquest cas tots en algun moment han estat relacionats amb la base del Reus, amb el primer equip del Reus alguns, i molts amb la Redis, és a dir, que aquest sentiment és el que no es pot pagar i que crec que és el que ens ha d'unir perquè les coses puguin sortir el millor possible. El Redis jugarà a l'estadi municipal, on volen comptar amb el suport dels aficionats de la ciutat. Jo crec que la millor manera d'enganxar és que l'equip funcioni, que l'equip sigui atractiu, sigui valent, intenti jugar a camp contrari. És que no hi ha una millor fórmula perquè la gent vingui a l'estadi i s'enganxi. Aquest objectiu d'intentar que la gent s'apropi, que ens vegi, que estigui a prop nostre, que s'il·lusioni, perquè jo crec que la ciutat s'ho mereix. La setmana vinent començarà la pretemporada del Redis, que es presentarà davant l'afició el pròxim 7 de setembre.